fa uns quants anys, doncs, presència de l'esquerra independentista, primer amb el col·lectiu independentista del Priorat i després amb el Casal Popular Pere Joan Barceló Carrasclet, que esdevé una mica de teixit, esdevé una mica de fonaments pel fet de que poguessin aparèixer CUPs. Seguim apostant per la participació ciutadana. Estem fent els pressupostos on destinem una part dels diners a que els ciutadans decideixin què volen fer pel poble. Evidentment sabem que les institucions són limitades, que tenim el marge de maniobra que tenim és limitat i per tant el que és bàsic és poder fer canvis reals i canvis que perdurin en el temps, que no siguin pressions molt concretes sinó que puguin ser canvis profuns que quedin allà. De la CUP aquí a Sort volíem apostar per polítiques més transformadores del que havia hagut fins ara. Això volia dir doncs, apostar per l'educació, per la cultura. Creiem que la informació a la gent era molt important. A banda també, doncs, ens estem plantejant el model de seguretat que volem per les ciutats. I en aquí doncs, també ens hem convertit una mica en el rovell de l'ou d'aquest debat, del qual n'estem molt contents, doncs, per remodelar també el model de Guàrdia Urbana. A banda també hem democratitzat els mitjans públics, els hem obert a la pluralitat. Una de les coses que estem més contents és haver fet una aposta molt forta per l'escola pública del poble i del país. Per exemple, les escoles bressol, malgrat patir una retallada superior al 50% del finançament de la Generalitat, hem mantingut que aquestes siguin gestionades directament pel propi Ajuntament. Sembrem llavors. Fem arrels. Compartim fruits.